Hi havia una vegada dos amics que estaven tranquils en un pícnic. Hola, Lalo. Hola, Erling. Com estàs? Doncs mira, estic una mica estressat, perquè he de fer uns deures de mates molt difícils. No et preocupis, jo t'ajudo. Quan és 5 per 5? 25, I quan és 50 més 50? 100. Després d'una estona van acabar els deures. Mira, està Superman. No, és una càpsula volant. De cop i volta, la càpsula va caure al bosc, al costat d'ells. Van apropar-se i van trobar un mapa, una clau rectangular i un cofre que necessitaven un codi. Mira, hi ha un mapa. El seguim? Sí! Van decidir seguir la direcció que deia el mapa. En total hi havia 1.000 passes. No són tants passes. Què dius? Són un munt. De sobte es van adonar que ja no estava el sol. Per culpa de que s'ha anat el sol, ja no sóc tan llest. A veure si és veritat. 5 per 5? No sé, no me'n recordo. El culpable de tot això era el Novi, que ha robat el sol perquè pel matí no és llest i per la nit sí. Vaig a posar una trampa per impedir que passin. Van caminar els dos i van caure en la trampa. Oh no! No passa res, jo tinc tisores per escapar-nos de la trampa. Mira, una caixa. No, és un cofre i tenim una clau que encaixa. El van obrir i van trobar una clau triangular. Han trobat el cofre amb la clau triangular. Que bé, l'obrim. Sí. Mira, hi ha un codi i una nota que posa: el següent cofre et donarà una clau en forma de sol que el llençareu quan faci vent i tornarà el sol. Vinga, donem 10 passes. 10 no, 100 a l'esquerra, però no ho sé molt bé. Després, 1000 enrere. Han superat les trampes, però li robaré el codi. Oh no! No passa res, ja li trec la clau. Maleïts nois. La. Calla, que si no ens perdem. Hi havia molta boira i no podíem veure res. On sóc? No veig res. Agafa't a mi. No puc, perquè com ets una mena de fantasma no et puc tocar. I al final van anar per diferent camí i es van perdre, però van veure un quadrat per guiar-se. On ets, Erling? Torna al lloc on hi ha un... Com es deia? Al quadrat! Sí, això. Van donar 100 passes enrere en Lalo i en Erling va fer 150 passes. Que bé, tornem a estar junts. I van continuar caminant. Van arribar i van obrir el cofre. Que bé, la clau en forma de sol. Ara hem d'esperar a que faci vent. Quanta estona? No sé, Erling. Per fi, llença la clau al cel fosc. Erling! Sí, ara vaig. Que bé, ja és de dia i he recuperat la meva intel·ligència. Vet aquí un gos, vet aquí un gat, aquest conte s'ha acabat. Aquest és el nostre repte matemàtic. Heu de fer un circuit amb materials del gimnàs, que comptin les passes que tarda cadascú i que cronometrin quant temps tardeu. No val córrer. Al final, feu dues classificacions classificant-vos entre el temps i les passes que heu tardat.